La Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat es va crear en febrer del 2012 i bàsicament amb un objectiu, que era l'ocupació. Naix perquè vol optimitzar els recursos que tenim en aquesta zona, després també amb la intenció de cooperar diferents ajuntaments i treballar conjuntament. És un projecte mixte de formació i ocupació finançat per organismes públics, per el Ministeri de Treball i Seguretat Social, per la Generalitat Valenciana, per el Fons Social Europeu, per la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat i pel CERVEF. El nostre pressupost és d'uns 230.000 euros. El taller se forma per dos col·lectius, un l'equip directiu, que està format per un professor, José María Epifanio, és un enginyer agrònom, i per mi, com a director, Jaume Puig, i a part tenim 12 alumnes que venen de dos col·lectius diferents, o parats de llarga durada o gent en risc d'exclusió social. La Mancomunitat, en el seu moment, naix com a una forma de potenciar l'empleo i potenciar les noves activitats econòmiques en la nostra comarca. Precisament, aquesta és una de les activitats fonamentals. Esta és una ferramenta perfectament vàlida que compleix dos objectius: formació, empleo i al mateix temps millorar els servicis públics. 10 municipis pertanyents a la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat: Alcoi, Cocentaina, Muro d'Alcoi, Banyeres de Mariola, Agres, Alfafara, l'Alqueria d'Asnar, Millena, Benimarfull i Gaianes. Nosaltres totes les tasques les tenim programades. En funció de la població i l'extensió del terme municipal tenim un calendari d'actuacions, de forma que sabem cada dia on estem treballant i quines tasques anem a dur a terme. Els municipis estan avisats d'aquest calendari, s'ha consensuat entre tots i creiem que és una forma equitativa de distribuir unes tasques beneficiant sobretot els pobles menudets, que són els que més troben en falta treballs com els nostres d'una brigada forestal. El que és important per a mi en un taller com el que estem desenvolupant, que és de forestals, no única i exclusivament és tota la tasca que estem fent en els 10 pobles que conformem la Mancomunitat, que és importantíssima, però el que és més important és la formació. Totes les nostres tasques estan encaminades a un objectiu clar, que és millorar l'ocupabilitat dels nostres alumnes treballadors. Quan siguin del taller, que tinguin més possibilitats de trobar un lloc de treball. Si en algun lloc es poden crear puestos d'una manera més ràpida, puestos de faena, d'una manera més ràpida i més efectiva, és precisament en els treballs forestals, mediambientals. Els alcaldes estan parlant molt bé, concretament d'aquest taller, de com han actuat, a més de com han treballat en cadascun dels pobles. Avui en dia, i al no continuar les brigades del PAMER i degut a les tasques de prevenció d'incendis que es fan en tots els pobles, tindran més possibilitats de treballar, de crear empreses o de treballar en empreses de manteniment i neteja de montes, deguts als seus coneixements adquirits en el taller. Treballs forestals van encaminats bàsicament a la prevenció d'incendis i la neteja dels montes, així com, per exemple, tractament de plagues o reconstrucció de muretes, consolidació de zones verdes. Actuacions mediambientals de recuperació de paratges, recuperació de jardins i sobretot una gran actuació a tot al voltant del que és el riu Serpis, que nosaltres hem reconvertit en un passeig peatonal. La feina la considerem molt positiva, ja dic, degut a que tots els treballs que han fet, que ara aquest estiu han aconseguit que a Banyeres hagi vingut molta més gent. Si no haguera tingut a ningú, jo no haguera pogut, el poble no haguera pogut netejar. I això és, cara a l'estiu, és un perill que tenim tots els anys, no este any tots. Sí, tots els anys s'ha de netejar. Si n'hi ha anys que no netegen, és un problema, perquè la SER la tenim tocant al mateix poble, o sigui, està tocant el poble. En cas d'un incendi, com ja va passar ja fa molts anys, teníem més autobusos a la carretera per evacuar el poble. Fins a aquest moment les expectatives s'han complert, Ara el que sí que m'agradaria és que les expectatives es compliren per a ells de cara a un futur, per a poder tenir aquesta ocupació que desitgem tots. Sí, plenament. Per els dos costats, per la part dels ajuntaments on hem treballat, que tots ens conten que estan contents en les tasques que han fet, i per la part dels alumnes molt satisfets de la seva tasca perquè s'han implicat molt en el projecte. A més, molta gent del poble molt guia, la gent està treballant, o sigui que treballen bé i ho fan molt bé. Jo estic content de la feina que han fet.
Soc partidari d'una mancomunitat que continuen fent els seus treballs i que són importants, i sobretot pels pobles menuts que no tenim pressupostos per fer aquestes coses. A la llarga es demostrarà que la unitat i l'esforç en comú de tots els pobles fa ja possible projectes que d'una altra manera serien potser impossibles de realitzar. Hem demanat 2 tallers per a la mancomunitat i anem a veure si ens deparen bons resultats per part del Consell Valencià i ens els concedeixen, i si no és així, seguirem treballant per a que en un futur la gent pugui tindre ocupació per diferents vies. De 0 a 10, un 10. I donaré un exemple. Dels 12 alumnes ne tenim 8 que ara mateix volen constituir-se en una espècie de societat o cooperativa, encara no està definit, per a dedicar-se professionalment a això. Tinguem en compte que són gent que abans de treballar en aquest taller tenien oficis molt diferents, des de perruquer fins a pintor, i que ara mateix que vulguin implicar-se en un projecte empresarial conjunt d'una tasca que els hem ensenyat així, sincerament a mi m'enorgulleix i crec que s'ha aconseguit l'objectiu del taller. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe